Avui us explicarem 5 contes diferents. Que què fas amb les mans? Hi ha gent que no em pot sentir. Això és un llenguatge de signes. També llegeixen els llavis. Alguns porten audiòfon i també per això hi ha els subtítols. Hi havia una vegada... El davanter Plumaldo, que sempre va ben perfumat, es desmarca, rep la pilota, s'apropa a porteria, xuta... I... I en Blai para la pilota! Sí! El nostre petit arqueto. Amb la implantació d'un audiòfon augmentarà la seva escolta. És sort! N'estic fart! Acompanya l'arqueto. Juga amb l'arqueto. Vigila l'arqueto. Tot perquè va néixer amb un problema. I quina culpa en tinc jo? Jo també en tinc de problemes. Stradi, prou! Senyores i senyors, amb tots vostès, l'arqueto lluint un model hawaiano! Ei, va, que ens farem una foto. Stradi! Què has dit? És que no t'he sentit. Nota, em fas un do, Remi? Jo no sé de què serveix dir-te les coses, si sempre acabes fent el que et surt de les cordes. No l'importo a ningú. A mi sí que m'importes. Ets un tio genial. Tu també. M'encanten els teus grafitis. I sones molt bé. Nens, un moment. Penseu que si us voleu apuntar al torneig interescolar de Bòtxia, teniu temps fins demà. Bona tarda. Saps perfectament que no ets una nena com les altres. Una paràlisi en els teus circuits fan que les hèlices et vagin més lentes. Mare! Però què dius? Diuen... És un lloc terrible! Ningú que hi ha entrat n'ha pogut mai sortir. A les nits s'hi escolten sorolls de rovellats. Hi ha un monstre de ferralla terrible! Comptar amb vosaltres i aniré sola! Qui ets tu? I què hi fas aquí a aquestes hores? Que no ho saps? Que aquí dins hi ha un monstre de ferralla que es menja les nenes maques! Soy libre como el viento! Uia! És la primera vegada que l'escola Clau de Pas arriba a la final. Ho fa amb el ventilador Alice. Neta del llegendari butxista, el gran Alizú. Zú, sort no la necessitaré. Tinc la bola de l'avi. Aquesta? Aquesta no és la bola del meu pare. Alice, es prepara per llançar. Vigileu! Surt desviat! Ho sento, professor! Alice, la bola
no és important. El poder està amb tu. Recorda-ho sempre, Eliseu. Si vols, pots. Ben diferent. You're not in your-